dues paraules d'agraïment per la vostra assistència. És un acte organitzat per amics del MUME, ho fem amb molta il·lusió, un d'amics del MUME un xic renovats, per dir-ho d'alguna manera, i que hem fet aquesta proposta de la que n'estem molt contents i veiem que l'acolliment per part vostra també ha sigut important. Simplement passar la paraula a l'Enric i a en Vicenç Villatoro per després poder seguir la taula rodona. Enric. Bé, per part del MUME només agrair que hàgiu vingut i agrair aquesta iniciativa per part de l'associació d'amics que pel que és el nostre discurs com a museu ens va molt bé, perquè justament la idea del museu és l'estudi del fenomen de l'exili, tant dels exilis passats com dels exilis actuals. O sigui, nosaltres d'alguna manera estudiem i aprofundim en els exilis del passat justament per entendre el present i veure com això és una constant històrica que justament en els segles XX i en el segle XXI està cobrant unes dimensions fora mida. Vull dir, realment és un fenomen que pràcticament fa part de la nostra contemporaneitat, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, ara que hi ha hagut aquest nou conflicte, aquest conflicte d'ocupació per part de Rússia d'Ucraïna, ha tornat a posar en relleu aquesta situació. Estem parlant d'uns 6 milions de refugiats, una de les xifres, i per tant entra de ple aquesta consideració, aquest estudi en el que estem fent nosaltres com a museu, que sempre la idea és lligar passat i present per tal de fonamental que seria una política, una pedagogia de la solidaritat en aquest sentit. Res més per part meva, només recordar-vos, i ara aquí introdueixo una mica de falca publicitària, que la setmana que ve, el divendres, tindrem la Remei Oliva. La Remei Oliva era una de les mares de la maternitat d'Elna. Si estem parlant d'una senyora que ha passat la barrera dels 100 anys, però que vindrà, encara té el cap clar, i presentem el seu llibre de memòries, ja dic, el divendres, però ho farem en el que és el MUME. I el dissabte tindrà lloc la presentació pública d'un projecte que també lliga, com avui, el que és el present amb el passat dels exilis. És el projecte Sou Clos, que justament a la taula una de les intervencions estarà dedicada a explicar això. I per tant, si voleu, el cap de setmana que ve teniu aquesta doble cita. El divendres al vespre a les 7:30 a la tarda amb la Remei Oliva i el dissabte al matí sobre l'explicació d'aquest projecte de Sou Clos. També hem pogut comptar amb la presència de Vicenç Villatoro, director del Memorial Democràtic, que també us adreçarà unes paraules. Moltes gràcies, bon dia. Pot semblar estrany que el Memorial Democràtic sigui avui present aquí, perquè aparentment el nostre terreny de joc, el que ens dediquem, l'encàrrec que tenim de la societat catalana no coincideix al 100% amb el que avui farem. No hi coincideix al 100%, però hi coincideix en algun tant per cent. I ens va semblar que aquestes 4 paraules i mitja abans de començar, i a risc d'allargar l'espera del que és veritablement central, també podia ajudar a explicar el memorial, explicar el MUME, explicar la nostra relació i a través d'això explicar també un dels sentits que jo crec que té aquest acte d'avui. Hi ha gent que el Memorial Democràtic i el MUME ens confonen. Es pensen que som el mateix, a mi em diuen coses per ell, a ell li diuen coses per mi, i som cosins germans, però no som exactament iguals. El MUME té un eix temàtic, l'exili. El memorial té un eix temporal, el que va passar en aquest país entre els anys 30 i els anys 80, amb un pes molt especial amb el que va passar entorn de la guerra. Per tant, són dos eixos, per dir-ho així, perpendiculars. Però la meva generació, que ens van formar amb una cosa molt rara que es deia la teoria de conjunts, que em sembla que no es vam ser nosaltres i els següents ja se'n van oblidar, vam aprendre que a vegades els conjunts que no són iguals tenen un ampli espai d'intersecció. Quan ells parlen de l'exili que ens toca a nosaltres, que ens toca quan parlem de la guerra d'aquí.
Quan nosaltres parlem de tot el que va passar a la guerra d'aquí, parlem de l'exili. Per tant, hi ha un tros que el tenim al mig. I Sessions avui ens ajuda, a partir d'aquest tros que tenim al mig, a, per dir-ho així, enfocar de manera complementària un acte com el d'avui. Vist des del MUME, vist des dels amics del MUME, vist des del present, és bo, per dir-ho així, recordar que quan parlem d'exilis tenim el nostre, la nostra pròpia memòria d'exili. I per tant que ens hem de mirar la memòria d'exili dels altres amb la perspectiva humana, amb la perspectiva emocional que ens dona que, escoltin, una part important dels aquí presents segur que hem tingut gent a l'exili. Per tant, el memorial diu això que és general, que és l'exili, en tenim un tros. Però el MUME diu això del que teniu vosaltres un tros és general. Aquest país a vegades hem tingut la sensació que certes coses només ens han passat a nosaltres. I de vegades mirem el món i diem, escoltin, som aquí, miri'ns. I el món ens pot dir, sí, el mirarem, però vostè també miri'ns a nosaltres. Si demanem l'atenció del món per a nosaltres, per als nostres exilis, per als nostres problemes, per les nostres repressions, en justa solidaritat hem de mirar en la memòria dels nostres les repressions, els exilis i els conflictes dels altres. Jo crec que avui, sobre aquest tros compartit, fem un acte que és sobre ells i sobre nosaltres. Siguin quins siguin els ells i siguin quins siguin els nosaltres. Perquè en el fons, quan parlem de l'exili, estem parlant d'una cosa d'ells i de nosaltres, perquè és una cosa de tots. Gràcies per haver-m'hi deixat estar i perdoneu la extensió de la introducció, però de vegades a nosaltres també ens és útil per explicar el que fem, ajudar-nos del que feu. Moltes gràcies, per tant, per fer-ho. Bé, doncs moltes gràcies per aquestes introduccions, Enric i Vicenç. Bon dia a tots, benvinguts avui a aquesta jornada organitzada, com dèiem, per l'Associació d'Amics del MUME de la Jonquera. És un plaer ser aquí al meu poble per moderar una taula de debat sobre un tema tan delicat, una de les primeres que faig a casa meva, i em fa especial il·lusió, encara que el tema és un tema delicat i que intentarem tractar amb el màxim de rigor. És el tema de la terrible guerra de la invasió a Ucraïna, que ja ha provocat milers de morts i milions de desplaçats interns i refugiats a altres països, alguns d'aquí també ja a casa nostra entre nosaltres. El 24 de febrer del 2022, Putin envaeix Ucraïna i esclata aquesta guerra. Ja fa més de 3 mesos, de 100 dies, segur que ahir als informatius vau veure moltes cròniques de balanç d'aquests 100 primers dies de la invasió a Ucraïna. I aquest balanç, tristament, són milers de morts, molts d'ells civils, crims de guerra, bombardejos a zones residencials, a hospitals, violacions com a armes de guerra, tot de qüestions que el Tribunal Penal Internacional ja té sobre la taula i que haurà d'examinar amb el màxim de rigor. Tenim també, com dèiem, milions de desplaçats, segons les dades de l'ONU, de la seva agència per als refugiats, que és l'ACNUR. Ja són prop de 7 milions de persones les que han marxat d'Ucraïna. 7 milions de persones, pensem-hi, si fem números, és tota la població de Catalunya. D'aquests, aquesta majoria, uns 3,6 milions, són a Polònia, el país veí que ha fet la major acollida d'aquests refugiats. A Ucraïna hi vivien una mica més d'uns 40 milions de persones. Doncs de nou, intentem fer aquests números. Això vol dir que s'ha vist obligada a marxar a prop d'un 17% de la població. N'hi ha molts també que no ho han fet, que no ho han pogut fer o que no ho han volgut fer, que segueixen a Ucraïna. Recordem també que al país està vigent la llei marcial. Això vol dir que els homes tenen d'entre 18 i 60 anys tenen prohibit abandonar el territori per si han de contribuir a la guerra o anar a files. També és una qüestió d'aquestes que m'agradaria que hi pensessin bé, perquè el dia que escrivia com a periodista de l'Agència Catalana de Notícies, bastant tard a la nit, al teletip d'aquesta notícia em vaig fer l'exercici mental de pensar quanta gent, quants homes, quants nois de la meva família s'haurien de quedar al país en guerra i no podrien marxar amb mi o amb la meva mare si decidissin fer aquest pas.
i realment quan hi penses i te n'adones que potser només podries marxar amb el teu pare i que hauries de deixar el teu home i molt de la resta d'homes de la família allà, doncs és esfereïdor, no? Alguns dels dubtes, després d'aquesta primera introducció així més genèrica, que intentarem resoldre aquí amb la taula, ara us introduiré els ponents, són qüestions com que la pau sembla molt difícil d'assolir a curt termini, tots sentim a parlar de negociacions que estan estancades, a vegades no podem seguir el fil d'aquestes negociacions com voldrien, podrem parlar de com ha actuat la Unió Europea, com ha actuat l'OTAN, si funciona o no la diplomàcia, si cal també o no oferir ajuda militar, si tenen sentit en una situació com la que estem vivint a Ucraïna les crides al pacifisme, Catalunya sempre ha estat un país de crides de no a la guerra, i llavors, però quan et bombardegen a casa teva, quan estan matant el teu veí, com es rep aquesta crida de no a la guerra, I des d'aquí, què podem fer des d'aquí, què podem fer des de Catalunya, des dels nostres pobles, per atendre la ciutadania exiliada que ens arriba d'Ucraïna, quines lliçons podem treure dels exilis que nosaltres mateixos vam viure com a catalans, quina informació ens arriba d'aquestes milions de persones desplaçades. I per fer-ho, per tant, ens acompanyen aquests 4 ponents de nivell que ens ajudaran una mica a entendre la situació a Ucraïna des de les seves diverses perspectives i especialitats i també la situació aquí, com rebem nosaltres els refugiats i com els hauríem d'atendre. Per això ens acompanyen la Lluba Kabutxuk, ciutadana ucraïnesa resident a Catalunya des de fa més de 20 anys. Moltes gràcies per acompanyar-nos. També l'Anna Pérez Muelas, historiadora i representant del projecte europeu From So Far to So Close. També gràcies per acompanyar-nos. El Joseba Achotegui, psiquiatre expert en l'atenció a persones migrants. Moltes gràcies també, Joseba, per ser aquí. I l'Artur Domingo, que és historiador, pacifista i estudiós del llegat de Gandhi. També moltes gràcies per acompanyar-nos avui a la Jonquera. Ràpidament us explico com funcionarem. Ara farem una primera ronda d'intervencions d'uns 5 minuts de cada un dels ponents. Després obrirem un debat entre ells, entre ells que ens aniran intervenint amb diverses preguntes que els anirem fent i cap al final obrirem un torn de preguntes al públic, així que si teniu preguntes que vulgueu fer, us les guardeu i quan obrim aquest torn de preguntes aixequeu la mà i passarem al micro i les podreu anar plantejant. D'acord? Doncs comencem amb aquesta primera ronda d'intervencions. Començaré amb tu, Lluba, perquè tu ets ucraïnesa, per tant, vius aquí a Catalunya des de fa 20 anys, però coneixes molt bé la situació. Explica'ns una mica com veus la situació actual i també quina és la situació de la teva família que tinguis encara a Ucraïna. Bon dia a tots. No sé si m'ha costat una mica. Bon dia a tots. Moltes gràcies per estar aquí i també per haver-nos convidat a aquest acte. En primer lloc, m'havien dit que assistiria una família ucraïnesa. No sé si han arribat o no. Sí? M'agradaria dir unes paraules per ells en ucraïnès, si no us importa. Slava Україні. Щиро вам дякуємо, що ви є тут з нами в цей день. Ми дуже раді вас бачити і надіємося, що ситуація в Україні скоро поліпшає. І якщо ні, то надіємося, що Каталунія може стати для вас другий дім, так як стала для нас. Bé, doncs, no sé, una mica la nostra història. Com ha dit la Laura, fa 20 anys que vivim aquí a Catalunya. Tot i així, tenim les nostres arrels a Ucraïna 100%. Tenim molta família, tenim casa, solíem fer el viatge cap a Ucraïna cada any, inclús més d'un cop si la feina ho permetia. Vull dir, tot i fa 20 anys que estem aquí, sabem que tenim casa nostra allà. És com tenir el cor dividit en aquest moment, no? Entre aquí i allà. Llavors, des que ha començat això, jo crec que molta gent no s'ho esperava. Jo mateixa no m'ho esperava. Sempre era el conflicte que està a l'altra part i dius, acabarà, no seran capaços d'atacar i un dia passa, no? Llavors, en el nostre cas, nosaltres vivim a la part que no està en conflicte directe. Sempre que algú pregunta a la família què tal, doncs aquests dies la resposta més comuna per mi ha sigut dir tots vius. És ni bé ni malament, sinó que de moment tots estan vius. És amb el que intentes anar a dormir i despertar-te cada dia amb aquesta idea. En quant a família que hagi vingut cap aquí, no, ningú ha volgut deixar casa seva. Tenim, per exemple, nosaltres, per mi, la persona més important i la primera que m'agradaria haver portat cap aquí és la nostra àvia. I ella es nega a deixar casa seva. Ella allà ja ha passat una guerra,
per ella aquesta és la segona guerra que viu a la seva vida i es nega a deixar casa seva i a marxar. Llavors, per altra banda, és el que deies tu, tenim molta família, molts nois, cosins, llavors estan en edat d'anar a lluitar, és el perill i la por que hagin d'anar a lluitar en primera línia, sobretot. La majoria s'han apuntat a les milícies per defensar el poble, etc. Però quan te toca anar on hi ha el conflicte directe, clar, si no has aguantat mai una arma, sempre és la por aquesta de millor no torna. En aquesta situació ara mateix tenim el germà del meu cunyat, que també està aquí present. Llavors, ell vivia aquí, va haver de marxar per visitar la seva mare allà i d'un dia per un altre, abans que pogués sortir, va començar la guerra i s'ha vist que no pot sortir del país i potser ara li toca anar a primera línia de foc. Llavors és complicat, però intentes portar-ho amb serenitat. Les primeres setmanes sí que no ho portaves amb tanta serenitat, teníem la idea inclús de potser marxar cap allà, volies ajudar d'alguna manera i a mesura que van passant els dies intentes tenir el cap més fred i intentar ajudar des d'aquí com puguis, ja sigui fent voluntariat, és igual, hi ha moltes formes d'ajudar, llavors amb el que faci falta. No sé si faltaria que digui alguna cosa més. No, perfecte. Fem aquesta primera ronda d'introduccions i després ja entrarem més en detall. Li volia plantejar una pregunta al Joseba. Joseba, tu ets psiquiatre expert en l'atenció a persones migrants i amb l'esclat d'aquest conflicte vam veure primer una onada de solidaritat i d'atenció mediàtica als ucraïnesos molt forta. M'agradaria preguntar-te ara en primer terme més genèricament i després ja anirem entrant, però quin tipus d'atenció psicològica s'ha d'oferir als ciutadans ucraïnesos que han arribat i també no sé fins a quin punt els ciutadans ucraïnesos que potser ja vivien aquí però que també noten aquest impacte molt fort, ¿no? Sí, nosotros de suyo estamos atendiendo a población refugiada ucraniana en un número menor del que quizás se puede pensar de entrada, porque como comentábamos, ¿no? Ha sido toda una situación muy rápida, este tipo de situaciones, cuando pasa el tiempo es cuando ya se ve un poco más cómo queda. Al principio hay esta reacción muy emocional, el problema de los refugiados, que nosotros tenemos un dispensario en el que trabajamos hace 30 años, hemos visto la guerra de Bosnia, de Siria. Los problemas importantes empiezan cuando ya va pasando el tiempo y las cosas se cronifican. En un primer momento hay como una respuesta también mucho más solidaria de la sociedad de acogida, las propias personas también pues tienen como muchas más capacidades de lucha, de resistencia. El problema de los refugiados es cuando ya pasan los meses, cuando pasan los años, como estamos viendo con la gente pues, que ha llegado de otras guerras, por ejemplo, incluso la guerra de Libia, que hay bastante gente que ha venido después de la destrucción, ¿no? De todo el Estado, todo lo que había en Libia, y entonces se produce como una especie de situación de confusión en el refugiado, situación de no saber para dónde ir, si volver, si quedarse, que a mí alguna vez me ha recordado un poco aquello de Esperando a Godot, ¿no? Como confusión, tristeza, desorientación, y es ahí donde verdaderamente es importante ayudar. Yo creo que ahora estamos en una fase como bastante inicial, por eso la gente tampoco ha ido a buscar ayuda psicológica demasiado, porque está todavía más pendiente de los temas inmediatos, si esto dura tiempo, entonces es cuando vienen los problemas psicológicos, el no saber qué hacer, la confusión, el ver que hay muchas más dificultades de las que se pueden pensar de entrada. O sea, a mí me parece que en el refugiado es a medio plazo donde vemos los problemas graves. Doncs hi entrarem una mica més quan obrim el debat, però ara, Anna, et volia preguntar, com a representant del projecte From So Far to So Close, és un projecte que intenta contribuir a la cohesió social de la població refugiada, evitar l'exclusió. Expliqueu-nos una mica la tasca que feu i com s'aplica, si és que s'aplica ja, en el cas dels ciutadans ucraïnesos. Sí, gràcies. El projecte So Close, que és la manera curta de dir-lo, From So Far to So Close,
És un projecte que és europeu, en el que participem 5 països diferents de la Unió Europea, no? I que neix a partir de tota allò que han anat anomenant, no? Les crisis de refugiats, el tsunami de refugiats, termes que es feien servir des dels mitjans de comunicació i que impacten, no? Sobre l'opinió pública d'alguna manera, no? Com ostres, aquesta arribada massiva de persones pot ser perillós per nosaltres, no? I ha contribuït d'alguna manera a generar una reacció contra les persones que estaven arribant de Síria especialment, no? Fa uns anys, persones d'Afganistan i de més que estaven arribant fa uns anys. Llavors es va crear aquest projecte que va començar l'any 2020 amb l'objectiu aquest, no? De fer-nos conèixer més les societats europees, les persones que estan arribant d'altres països, per trencar una miqueta aquest mur, aquesta barrera, no? Que existia o que existeix i que acaba sent la llavor, el germen, no? D'aquests discursos d'odi que estan en augment dintre d'Europa. Llavors, com ho fem tot això? Doncs a partir d'identificar el patrimoni cultural conjunt de les migracions forçades. És a dir, les persones refugiades que participen al projecte So Close no només venen per conflictes bèl·lics, perquè la població refugiada és molt diversa, no? Poden estar aquí per temes d'orientació sexual, per una qüestió de gènere, per temes de violència i de més. I sí que sobretot ens hem centrat a la part d'entrevistes i així a persones que venien de conflictes bèl·lics. Com que va començar el 2020, els països d'origen que vam escollir eren Iraq, Afganistan i Síria. Llavors, a partir de les entrevistes a aquestes persones, entrevistes a especialistes, des d'ONGs, acadèmics, polítics, institucions culturals que treballen el tema, vam anar traient una mica d'idees per crear 2 projectes que el que pretenen és identificar, crear i difondre aquest patrimoni cultural conjunt de les migracions forçades. La guerra d'Ucraïna ens ha agafat en l'última fase del projecte. Deies, el 24 de febrer va ser el dia que va esclatar, el 24 de febrer jo estava en una escola aquí a Figueres fent una activitat ja per recollir material per al projecte, o sigui que estem just a la fase final. El projecte acaba el mes de desembre i just la setmana que ve farem la presentació. Llavors, com s'incorpora això? Al final hi ha un patró, no? Comentava el Joseba, que a nivell d'impacte psicològic és el mateix el que sentim quan escoltem a persones que l'any 39 van haver de marxar, que quan escoltem a persones que van... Una de les persones participants del projecte va marxar als anys 80 d'Afganistan per anar-se'n al Pakistan i després va arribar aquí, que els que han arribat més recentment. Llavors, a nivell de discurs, a nivell de línies narratives, sí, serveix de la mateixa manera. També, per exemple, sí que hem recollit per una part del projecte que té una finalitat educativa, hem recollit materials actuals de les persones que estaven arribant. Llavors, ja hem anat incorporant alguna coseta de tot plegat per aprofitar-ho de cara al projecte. Al capdavall del que estem parlant és d'una guerra i tu com a expert en pacifisme, una guerra en un país europeu que molts potser ja no pensàvem que viuríem o que podríem veure. Aquí en Catalunya, el que deia a l'inici, hem vist molts missatges de no a la guerra, però com es pot aturar un conflicte com aquest que promou Putin, simplement aixecant els braços i dient no a la guerra? No sé si és possible. Tu com a expert, què ens en diries? Vale, gràcies. Crec que em toca el paper més complicat en aquesta taula, parlant de pacifisme enmig d'una guerra. Però bé, d'entrada 2 coses. Vull dir, la resistència no violenta no seria una rendició en el cas d'una guerra, en absolut. No es van rendir els noruecs ni els danesos quan van ser ocupats pels alemanys, fent resistència no violenta a l'ocupació nazi. No es va rendir Gandhi oposant-se sense armes al domini britànic. I després també una altra cosa que està bé que ho hagis plantejat, seria allò de dir, m'agrada que em facis aquesta pregunta, perquè la resistència no violenta no és tampoc només aixecar els braços i cantar cançons no violentes. Hi ha moltes formes experimentades en quant a la, no sé si se'm sent, en quant a la resistència civil no violenta, des d'obstruccions, boicots, no cooperació, concentracions. Després potser parlaré més d'això, perquè fins i tot des d'àmbits
de la no violència estan molt interessats, jo he llegit darrerament algun estudi acadèmic, amb les tècniques de la no violència i la resistència activa. Sí que és veritat que, després també volia, em permet si em passo un parell de minuts, ja que em toca aquest paper, també voldria remarcar una cosa, la no violència no es refereix només a la guerra, sinó que és un concepte holístic amb moltes expressions, que justament si anéssim i evolucionéssim cap a societats no violentes segurament ens estalviaríem moltes guerres. Per tant, defensar la cultura de la no violència i el pacifisme em sembla que és un patrimoni en el que no hi podem renunciar. És cert que hi ha moltes dificultats, hi ha incomoditats, hi ha contradiccions fins i tot del discurs pacifista o no violent davant la guerra, sobretot quan aquesta ja s'ha iniciat o ha estat declarada. I més encara quan es tracta quan és producte d'una iniciativa agressiva d'una part, d'una invasió, etc. Evidentment, això incomoda molt el pacifisme, perquè com respons en això? És incòmode per dues raons bàsiques. Jo ho he vist en els debats que han sortit moltes vegades amb pacifistes i no pacifistes, etc. Una per raons objectives, és a dir, què fer i com respondre quan una població, un país, una classe social, un grup ètnic és atacat amb violència i amb agressivitat. Evidentment la resposta no violenta seria la ideal i de vegades fins i tot la més eficaç, però no sempre és possible. El pacifisme ha de tenir també aquest vessant de realisme, perquè si no es pot convertir en una cosa estèril. També és incòmode per una altra raó, perquè quan des del pacifisme o d'altres pensaments s'intenta anar més enllà de la resposta més testosterònica o més immediata i analitzar les causes que han portat en aquesta guerra, de vegades això és poc comprès per part de la població, que busca sempre, una part de la població, respostes més fàcils de bons i dolents. Llavors, intentar parlar quines són les causes que ens hi ha portat sembla que estigui justificat, no, però això és un fenomen que es dona. També és veritat que de vegades per part dels pacifistes s'al·ludeix i fa por respondre de manera concreta per no incomodar la pròpia consciència i creences. Però jo en canvi crec que el pacifisme i la no violència té molt a dir en el món actual, ha de ser una alternativa si no volem arribar al desastre anunciat. Si em dones 2 minuts parlo de la posició respecte a Ucraïna. No, ho dic perquè està clar, jo vaig escriure un article que es deia el 12 de març, que es deia Gandhi, el pacifisme i la guerra real. És a dir, és evident que hi ha hagut una agressió i una invasió. Una qüestió seria com si arribat, com respondre'l, però ara em sembla que una de les coses que ens ha de preocupar és com sortir-ne. I jo diria, amb una resposta molt poc acadèmica, com es pugui, amb el mínim de violència possible, tan concreta d'ara i de futur. Jo en aquest article plantejava que hi havia aquesta agressió, que s'havien de posar en valor tots els brots de resistència civil no violenta que s'estan donant, però que és evident que no és el que apareix més i segurament no és el més eficaç, però hi ha molts exemples. Però també vaig posar en aquest article que si els ucraïnesos i les ucraïneses, el seu govern legítim, havia optat per una defensa armada i demanava armes, tenien dret, no se'ls hi podia negar. És a dir, que nosaltres des d'aquí no podíem imposar de quina manera s'havien de defensar els ucraïnesos. Això de vegades, en un discurs estrictament pacifista molt dogmàtic, fa por dir-ho, però la realitat és aquesta. Einstein i Freud ja van escriure molt sobre la guerra i veuen que és un tema bastant complex. Gandhi també. Bé, m'allargaria molt, però potser podrem continuar. Continuem fent el debat i de fet és un dels temes que podem tractar, perquè em semblava molt interessant això que deies, Artur, de no podem imposar des d'aquí de Catalunya, com aquell qui diu, des del sofà de casa o des de la comoditat dels porxos de Can Laporta, com s'han de defensar els ucraïnesos. I no sé, tenint en compte que tenim a la Llu aquí, m'agradaria plantejar-li una mica com viviu vosaltres com a ciutadans ucraïnesos aquí i com creus que viuen també els teus familiars o amics al teu país, aquest debat una mica a vegades des dels països externs de bé, intervindrem, no, enviem armes però bé, no sé si la sensació és una mica de... no sé quina sensació teniu, no? Aviam, jo si m'ho haguessis preguntat allò fa 100 dies de què penso de les armes, t'hauria dit que armes no, que intentem trobar solucions, diàleg, etc.
El que passa que si un dia per un altre a les 4 del matí et comencen a bombardejar tot el país, alguna cosa has de fer. Amb els braços creuats no anirem enlloc. Llavors, mira, ara faré una comparació que potser algú dirà que estic molt equivocada, però tu imagina't que d'un dia per un altre et detecten un càncer, un tumor que està invadint el teu cos. Està matant els teus òrgans vitals. Què has de fer? No pots dir, prenc un nutracèutic, no. Has de fer quimio, has de posar-te a la seva altura, com a mínim per lluitar, ja no sé si per guanyar-lo, per erradicar-lo, però com a mínim per intentar-ho. Llavors és el que està fent Ucraïna. D'un dia per un altre, un tumor amb nom propi, com Putin, ens ha atacat a les nostres ciutats més importants i ens hem hagut de posar a l'altura. Què passa? Potser nosaltres davant de Rússia no tenim la força suficient, però sí les ganes almenys. Llavors, per això demanem armes, per això demanem... Perquè ja per mi és molt clar, si Rússia deixa les armes, la guerra començaria a tenir fi. Si Ucraïna deixa les armes, Ucraïna desapareix, almenys com a país lliure i democràtic. I jo, que sóc una persona que hi vaig sovint cada any, em nego a pensar que aquest país, que any rere any jo veia les millores, infraestructures, mentalitat, etc., un país que tirava endavant, un país que realment tu veies les ganes que la gent tenia per formar part d'Europa, per ser un país europeu, jo em nego a pensar que això acabi aquí i que ens tirin 60 anys enrere. Llavors, bueno, parlar de pacifisme, sí, clar, vull dir, hi ha molta gent que ha sortit i s'ha posat amb les mans en l'aire davant del tanc, però això els primers dies, quan tenies aquesta eufòria i aquestes ganes de dir nosaltres podem. Ara, després d'haver vist que han deixat no sé quantes ciutats en ruïnes, no sé quantes famílies mortes, no sé quantes dones violades, tu penses dos cops també per sortir davant del tanc, perquè veus que les intencions ja no és una operació de pacifisme, com deien els russos també, que deien que venien a posar pau. Veus que les seves intencions són unes altres. I quan no ho vius és molt diferent, és el que diem. Des d'aquí tu pots sentir moltes versions a la tele, etc. Però quan et truca gent d'allà i et diu el que els hi ha passat o el que veuen que està passant dia a dia, doncs t'ho repenses. Seguint una mica amb aquest fil, Joseba, hem vist, per exemple, membres de la diàspora ucraïnesa tornant al seu país precisament per ajudar en aquesta situació, o en el cas de la família de la Lluba, decidint no marxar directament. Tota aquesta qüestió més psicològica també de com afrontar una situació de conflicte al teu país, tenint en compte, com deia la Lluba, que ostres, jo veia el país cada vegada millor, les infraestructures cada vegada millor, prosperant, i de cop i volta això ha estroncat. Com ho gestionem, això, a nivell psicològic? Sí, claro, aquí está diferenciar, ¿no? La persona que se queda en el país de origen del conflicto, que evidentemente está viviendo psicológicamente una situación muy dura, de traumas constantes, y luego, por otra parte, el que sale, el refugiado, que tiene un proceso diferente porque ya no está en el lugar de origen. Y yo considero que en la migración, en el exilio, hay 7 duelos, 7 grandes áreas psicológicas que se mueven, que tienen que ser elaboradas, y tienen que ver desde el área de la familia, la lengua, la cultura, la tierra, el estatus social, el grupo de pertenencia, los riesgos físicos por estar en otro lugar. Es decir, cuando una persona emigra se mueve todo lo que le rodea, o cuando una persona se exilia. En realidad el exilio es una migración extrema, es una migración no deseada, es una migración no pensada, no planificada. No, no es lo mismo emigrar con un proyecto, habiendo decidido a dónde quieres ir, cómo quieres hacerlo, a pesar de todas las dificultades que haya, que no tener que salir forzadamente, rápidamente. Además, en estos casos sale muchísima gente, salen grupos muy grandes de población, y entonces no hay como una selección de aquel que está más capacitado para emigrar. El que coge una patera en la costa de África para ir a Canarias, hay una cierta selección del que hace eso.
pero cuando sale un grupo muy grande de gente, salen todo tipo de personas y muchas no están capacitadas para emigrar, no tienen esa motivación, Nosotros consideramos que la capacidad de emigrar está relacionada en parte con el sistema dopaminérgico, ¿no? De buscar oportunidades, de luchar. No todo el mundo es igual. Entonces, cuando se da una situación de refugio, sale la población en masa. No hay esa selección y eso favorece que haya gente que luego tenga más dificultades todavía. Y eso sin contar todos los problemas que va a tener para sobrevivir en el país de acogida. Ara també hem vist amb aquest conflicte d'Ucraïna que per primera vegada la Unió Europea ha activat la directiva del 2001 que mai s'havia activat per permetre donar una protecció temporal i automàtica a tots els ucraïnesos que venen, almenys durant 2 anys. No sé, Anna, vosaltres que heu tractat molt amb refugiats, em deies, de l'Afganistan, de l'Iraq, de Síria, si veieu també aquí una diferència i si la burocràcia també, perquè és un aspecte important, molt important en aquest tipus d'exilis forçosos, si està funcionant en aquest cas. Clar, o sigui que hi ha hagut una diferència és evident i de fet en alguns casos s'ha celebrat de, bueno, per fi la Unió Europea veu que hi ha mecanismes que són possibles d'implementar per donar resposta ràpida a les persones que estan arribant això per una migració forçada. Clar, el que passa és que aquests mecanismes només s'han activat per una gent d'un origen concret, que dona la casualitat que és europea, que és gent europea, blanca i tal, i està molt bé que per ella sigui així, però que el que seria desitjable seria que fos extensible a persones d'altres orígens i poder-nos treure o netejar aquesta etiqueta de la Unió Europea com una institució racista al final, que blinda les seves fronteres de cara a les persones que venen de fora. Nosaltres ens hem trobat moltíssima diversitat de situacions i és que recordo, de fet, en un dels vídeos que s'inclouran en els projectes hi ha una persona de Sarajevo que ho comenta, celebro que per fi hagi passat, perquè als anys 90, quan ell va arribar aquí, que les fronteres estan completament tancades i que deia, espero que no sigui per un tema d'islamofòbia en aquell cas, i que és una mica complicat que això pugui generar aquest enfrontament entre persones refugiades d'un origen o d'un altre, quan en realitat tot està en una situació molt, molt complexa. Llavors, em sembla una mica arriscat, però que celebrem que per fi es demostri que sí que és possible una via més senzilla i no tot aquest periple que han de passar les persones quan arriben aquí, perquè estan anys i anys i anys fins que aconsegueixen una mica d'estabilitat. El procés de refugi, d'acollida, és un procés que representa que en 6 mesos has d'haver après l'idioma, estabilitzar-te, psicològicament està perfecte per poder-te reintegrar. És complex. Artur, no sé si volies afegir alguna cosa en aquesta part o si no el Joseba, com diguis. Només volia aprofitar també la intervenció de la Lluva i això. Jo ja he deixat clar que jo vaig adoptar l'actitud de dir no es pot negar enviar armes si s'estan defensant perquè no els hi podem imposar des d'aquí. Però també em sembla que és molt important no idealitzar aquesta opció. És a dir, en situació de guerra és molt fàcil dir el bo és això i el dolent és això i pensar que una cosa és absolutament bona o l'altra és absolutament bona i no té inconvenients. Perquè l'opció d'enviar armes, que és factible, sobretot si ho demanen els ucraïnesos, també planteja molts problemes i també planteja la possibilitat i crec que s'ha d'evitar caure en una nova onada de militarisme a banda i banda, en una nova cursa armamentista que també ens hem de preguntar a qui afavoreix. És a dir, que simultàniament en què és inevitable ajudar la gent que ho està demanant amb armes, tu has de veure que això tampoc és que sigui, que és una opció que té molts riscos i per tant no és contradictori en reforçar i treballar la cultura de pau. I és el que em preocupa, és que malauradament no sembla que anem cap aquí en aquest moment de la guerra. Primer perquè no se sap quan durarà, després perquè ja hi està havent moviments que apunten més en un altre sentit. Vull dir, em sembla que hem de ser capaços de viure amb aquestes contradiccions i em sembla que també hi ha una cosa
cosa que en el programa que tu vas estar a Lluva, que hi havia el Bruc Bavensberg, sembla que també es preocupava d'una cosa, no? Deia, està bé, però quan acaba la guerra, què passa amb les armes? Suposant que acabi la guerra. A qui hauran anat a parar? Quin règim s'instaurarà? Ja sé que en el moment del fragor de la batalla això és molt complicat, però també és important poder-hi anar pensant, perquè justament encara que hem d'optar per solucions que no són bones, optem pel mínim mal possible. Joseba, que m'havies demanat el torn. Sí, un poco en relación a todo este tema de la acogida a los refugiados ucranianos en Europa, pues a mí ya me ha tocado en algún debate con compañeros de Latinoamérica, por ejemplo, oír críticas de racismo, de cómo los europeos pues acogéis a los que son como vosotros, pero o sea, esto en el mundo se habla, ¿no? Y aquí hay una situación complicada. Pero es que incluso se ha dado el caso de ucranianos que están aquí, que no tienen papeles, porque llevan años intentando conseguir papeles, que están ayudando a ucranianos que llegan, que ya tienen papeles, porque han llegado con este estatus de refugiados. O sea, que se dan una serie de situaciones muy complejas, ¿no?, cuando se produce una crisis de este tipo. Sí, realment la burocràcia és potser una qüestió afegida per a aquests ucraïnesos, que dèiem, situacions que potser amb altres nacionalitats com les que heu tractat vosaltres són encara més complexes perquè no hi havia aquest mecanisme, però vosaltres, Lluva, no sé si has pogut parlar amb compatriotes que estiguin aquí, que s'estiguin trobant o no dificultats burocràtiques, si l'adaptació és més o menys difícil, i també hem sentit en les últimes setmanes de gent que decideix, doncs miri, me'n vaig més cap a Polònia perquè m'hi sento més còmode o crec que serà més proper al meu país, o gent que fins i tot decideix tornar ja cap allà, no? Tinguent en compte, en primer lloc, celebro molt això que per fi la Unió Europea hagi fet alguna cosa, perquè inclús el 2014, quan hi havia el conflicte a Ucraïna, hi ha moltes famílies que van haver de marxar del Donbass i que fins a dia d'avui no han pogut solucionar el seu estatus aquí a Espanya o a Catalunya. Llavors, realment, que hagin pres aquesta decisió està molt bé, i ara el que hauríem de fer entre tots és que s'apliqui a tots els països, està clar. O sigui, jo crec que al final les persones tenim molt a dir i si realment volem que les lleis canvien hem de fer alguna cosa. Després, en quant a la situació d'ucraïnesos, ostres, tinguent en compte la gran quantitat de nombre de persones que ha marxat, hi ha casos de tot. Hi ha molta gent que ha marxat perquè s'ha quedat sense res, llavors no busca marxar gaire lluny, busca quedar-se a prop de casa, entre cometes, veuen que Polònia els acullen, que tenen un futur pròxim, al final Polònia té una cultura molt similar a Ucraïna i se poden sentir inclús com a casa, com aquell qui diu. Llavors crec que aquest és un fet que té molt a veure i realment tot el que ha portat Polònia cap als ucraïnesos és increïble, crec que ningú s'ho esperava. En quant a gent que ha vingut aquí ens hem vist en moltes situacions. En un principi, les primeres setmanes que la gent ja deia sí, ja hi ha una llei, donaran papers temporals per 6 mesos, després per un any, no sé què. Això fins que no han passat ben bé pràcticament potser un mes, que no hi havia res encara oficialment. Tu trucaves als números i ningú te podia donar una resposta, encara no hi havia res habilitat. Vull dir, és una que també ha tardat una mica, bueno, ha tardat no, ha sigut ràpid, però vull dir, dintre del que hi cap, allò, les primeres setmanes que inclús gent que havia vingut amb nosaltres estava com molt desinformada i a mesura que han anat passant els dies és quan ha agafat forma això. Molta gent que ha vingut aquí i tenim casos de famílies que estaven molt ben acollides, però ara que han vist gent sobretot de la capital de Kíev, que la situació mitjanament es relaxava a la capital, han decidit tornar. Però clar, gent que encara tenia o encara confia en que la seva casa està de peu, diguéssim, perquè realment el que ha marxat perquè la casa li han bombardejat, ha caigut a trossos, jo no sé si té l'opció, almenys ara, de tornar, si no tens on anar, diguéssim. Dins d'Ucraïna, la part de l'exili, cada situació jo diria que és diferent i tinguent això, el número de persones que han marxat, doncs no es podria generalitzar.
Hi ha tants casos potser, Anna, com persones i la Llu ens parlava de Polònia, que s'han sentit molt benvinguts allà, però precisament Polònia és un dels països que quan tractant amb els refugiats sirians, afganesos i de més malament i més durament els va tractar, amb expulsions en calent, molta violència i de més. Llavors, com ajudar a evitar precisament allò que ens comentava també el Joseba, aquesta sensació d'alguns que puguin dir, ostres, ja es tracten alguns exilis de forma diferent als altres. Sí, abans de res volia comentar amb el tema aquest de molta gent que vol anar a Polònia, vull dir que això també, no sé si ho he dit abans, però nosaltres intentem posar en relació l'experiència de l'exili en el passat amb l'actualitat i de fet dels 5 països que participem, 4 són països que durant el segle XX vam ser emissors de persones refugiades. Per això si s'ha escollit Grècia, Polònia justament, Itàlia i Catalunya. Llavors, tant en el passat, tant al segle XX com a l'actualitat, el que veiem més, o sigui que a Europa ens pensem que tothom que és extracomunitari vol venir a Europa i és el lloc on va buscar refugi, i no és veritat. O sigui, el país que més persones acull és Turquia, amb moltíssima diferència. Crec que a la llista internacional, ara d'aquest any potser s'ha modificat una miqueta, però que el primer país europeu és com el 5è o el 6è país que més persones refugiades acull, i en el passat això era el mateix també. O sigui, moltes persones el que feien era creuar la frontera a França amb l'esperança, perquè més mentre la guerra està en marxa tens la incertesa de això quan durarà, quant de temps hauré d'estar fora. Molta gent ens comenta que van marxar pràcticament sense res, perquè en un quart d'hora, en la majoria dels casos tens molt poc temps per fer-te la bossa, i que a més penses, això durarà un any i d'aquí un any ja podré tornar. I hi ha gent que ara porta aquí 11, 20 o no sé quantíssims anys i sense haver pogut tornar ni recuperar les seves coses. Llavors, això, com tenir en compte que el tema de Polònia també en molts casos, mentre la guerra està en marxa, hi ha aquest desig de voler tornar. I m'he anat a la teva pregunta, però és que volia contestar, o sigui, com afegir aquest apunt. Però Polònia, precisament, que en el cas dels ciutadans ucraïnesos, perquè són veïns, porten frontera en frontera, doncs han fet una acollida exemplar. No ha estat exemplar l'actitud que van tenir amb altres refugis, amb altres exilis forçosos. I llavors a vegades ens trobem amb aquesta paradoxa de que un mateix país actuï tan diferent. Clar, també jo crec que hi ha una altra cosa que cal tenir en compte, que una cosa és l'actitud dels estats i una altra cosa la de la societat civil. O sigui que en aquest cas la societat civil s'ha organitzat moltíssim per acollir persones i la gent que està participant a So Close des de Polònia ara mateix, clar, estan desbordadíssims perquè també han de presentar els projectes d'aquí molt poc i molts estan a Ucraïna anant a buscar gent, o sigui que s'ha de diferenciar aquestes dues línies, que abans pensava també quan us escoltava Artur i l'Uva, la frase aquella d'un pilot alemany, no sé, de la Primera o la Segona Guerra Mundial, que deia que la guerra és aquell espai on homes joves que no es coneixen i no s'odien es maten entre ells, mentre homes vells que es coneixen i s'odien no es maten entre ells. I jo crec que en aquest sentit és una miqueta el mateix, a nivell de solidaritat o a nivell de guerres, que cal diferenciar els dos nivells. I precisament amb aquests dos nivells podem seguir una mica amb el tema pacifisme, guerra i el rol una mica que han tingut els nostres governs i els nostres governs supranacionals, la Unió Europea. Tenim també l'OTAN, que de fet és un dels elements d'inici del conflicte, també perquè Rússia considera que l'OTAN s'està acostant massa a les seves fronteres i de més. Com es valora la reacció de la Unió Europea, dels Estats Units, de l'OTAN, des del punt de vista no sé si del pacifisme o ells més des del realisme estratègic, no sé. Aquest és un tema molt interessant i molt important. Primer, com es valora la posició de la Unió Europea? Hauríem de preguntar-nos com es valora la Unió Europea, perquè realment la Unió Europea difícilment té
projectes clars, polítics, estratègics, etc. I que el cap de la diplomàcia europea sigui el José Borrell també diu bastant. Després, una altra qüestió és el paper dels Estats Units i de l'OTAN. És veritat, perquè una cosa és aquí acaba beneficiant la guerra i aquí acaba perjudicant més la guerra. És evident que la guerra, els primers perjudicats són els ucraïnesos, òbviament. Europa quedarà molt perjudicada, de retruc econòmicament i en molts aspectes. Els Estats Units en això té una posició una mica més còmoda, no? I no ho dic amb un antiamericanisme demagògic, no? Però és veritat, ja ha passat en altres guerres, etc. Pel que fa a l'OTAN, és a dir, jo faig una diferència entre que té dret Ucraïna a rebre armament defensiu per defensar-se, perquè la realitat és aquesta, però no hauríem d'apuntar cap a una dinàmica bel·licista i d'augment de l'armamentisme. I ara s'han produït dos fets que a mi m'inquieten. L'adhesió o possible adhesió o la demanda d'adhesió de Finlàndia i Suècia. A què respon? Respon realment a una realitat i a una necessitat o podria haver-hi altres estratègies de defensa i de solidaritat? És a dir, pensar que a Finlàndia o encara menys Suècia puguin patir ara una invasió de Rússia a mig termini quan està empantanegada a Ucraïna no és una cosa que respongui a una necessitat real clara. Llavors, per què es tendeix a reforçar la OTAN i els blocs armamentistes, etc. Doncs aquesta seria una qüestió. Cosa molt diferent seria apostar per una estratègia, ja sé que també és una mica utòpic, però controlada per la ONU, que reconeixent el dret a la defensa de pobles que són agredits i atacats, fes un control de quin tipus d'armament s'envia, perquè no podem posar un garbuix i dir, bueno, ja que hi estem, enviem-ho tot. No, hi ha armament que pot ser, jo no sóc un expert, òbviament, no? Un pacifista, no seria un oxímoron gairebé, no, o no, però bé, perquè hi ha hagut militars que s'han fet pacifistes, però hi ha armament que pot ser clarament defensiu per evitar bombardejos, etc. I hi ha armament que té altres característiques. Això la gent que hi entén ho ha de poder discernir. I per tant, el lògic seria apostar per estratègies en el qual es combinés el dret a la defensa de pobles que són agredits amb armament si cal, amb evitar, perquè qui se n'acaba aprofitant d'això? Des de la indústria armamentista, a qui li interessa que es perdongui la guerra i qui quedarà més perjudicat? Evidentment és un munt de qüestions, però jo sí que en aquest sentit crec que una cosa és defensar el suport a la defensa ucraïna fins i tot amb armament, ho diu un pacifista. Una altra cosa és avançar cap a un reforçament i potenciació de tornar als blocs antagònics i amb l'ampliació de la OTAN, etc. Ja dic que en el cas de Finlàndia i Suècia jo no crec que hagués de ser una prioritat. Una altra cosa és que ara també hi ha gent que demana que la OTAN es dissolgui. Bueno, això ara és una mica utòpic dir-ho ara, no? Però vull que s'ha de matisar molt, és el que deia, que es tendeix en moments de guerra a anar pel boc gros i tot val o res no val. No sé si algú de vosaltres voldria fer algun comentari en respecte a això, si no passo a una següent pregunta, perquè ja que som... Joseba, tu? Sí. Sí, aquí hay un tema que creo que es importante también plantearlo. Parece ser que estamos yendo hacia un mundo en el que hay menos inmigrantes. Había un trabajo en Le Monde hace poco que decía que los datos de población que migra están bajando y no es extraño con la de muros, barreras que se están poniendo a la migración y con esta especie como de detención que ha habido en la globalización, pero sin embargo están aumentando los refugiados y que es posible que vayamos a un mundo en el que va a haber más refugiados y menos inmigrantes. Esto es una cosa que también tendríamos que irla analizando porque parece que vamos hacia ahí. Molt bé, doncs, fet aquest apunt, tenint en compte que som a la Jonquera, que som en un acte organitzat per l'Associació dels Amics del MUME, també un element molt habitual en el cas de l'exili republicà, de l'exili que vam viure aquí, va ser una certa sensació d'abandonament de gran part de la comunitat internacional. Per això una mica plantejava aquesta pregunta de com ho ha fet la Unió Europea, com ho ha fet l'OTAN, com ho estan fent els Estats Units. Una sensació aquesta d'abandonament que van viure tant en el moment de fer aquest pas de creuar cap a França com molts dels que després es van haver d'allistar a la Segona Guerra Mundial, a la resistència francesa, i després esperaven que vinguessin cap aquí a alliberar Catalunya i Espanya i això mai va arribar. No sé si és
temerari fer paral·lelismes o no. No sé si aquesta sensació d'abandonament la senten o no els ucraïnesos. No sé si la sensació del rol internacional que s'acabarà fent podríem fer o no aquests paral·lelismes, és una mica irresponsable. No sé si tots podem fer algun comentari. Jo, aviam, no sé si seria sensació d'abandonament, però en aquest cas, Ucraïna, per exemple, tenia firmat un tractat, una espècie de tractat de pau amb Rússia, que se suposa que Rússia era un dels països que havia de protegir Ucraïna si en un cas hipotètic algú els atacava. Què passa quan un dels països que ha afirmat que te protegirà és el que t'ataca? En aquest cas, què has de fer? Has de tornar a confiar en aquest país en què deixarà les armes, no t'atacarà? Jo crec que ara mateix l'opció de deixar les armes a Ucraïna jo diria que ni es contempla, no ja només pel govern, sinó pels civils. Llavors sí que és veritat que, per això jo deia, si Rússia deixa les armes seria el principi de la fi del conflicte. Per què? Perquè un cop fem fora els russos no només haurem de refer el país, sinó que haurem d'acabar amb els petits grups armamentístics, etc., que s'hagin pogut formar. Està clar que no serà gens fàcil, però en aquest cas jo crec que la població d'Ucraïna tindrà molta feina a fer en quant als governs que esculli, etc. Vull dir, sí, és veritat que no serà, els pròxims anys no seran gens fàcils, ja inclús des d'un punt de vista psicològic. Serà molt difícil pels ucraïnesos inclús tractar amb els russos, i això és una cosa que per molt que intentem ser bones persones tots, però és una cosa que es queda dins. Tu, si tens algun familiar que ha mort a mans de russos, això serà durant anys, vull dir, no és la primera guerra que passa i sabem que durant molts anys, durant moltes generacions, hi haurà aquesta crispació i aquest odi, entre cometes, que no és just, que no hauria de ser així. Bueno, ara ja jo crec que ja no hi ha marxa enrere. Vull dir, portem 100 dies de guerra, portem moltes morts i és una cosa amb la que haurem de viure. Haurem d'aprendre a viure amb això. Deixa ser un apunt. Un apunt en relació a tot això. Una pregunta que ens hauríem de fer és qui estarà en condicions de fer de mediador en aquests moments a nivell internacional? És a dir, és evident que els russos no deixaran d'atacar, els ucraïnesos creuen que la manera de defensar-se és aquesta i és absolutament lògica, etc. Per tant, d'aquest conflicte només se n'acabarà sortint si hi ha capacitat de mediació. En el moment en què reforcin els blocs antagònics, països que podien fer de mediadors van desapareixent del mapa. El paper que podia fer Suècia, el paper que podia fer Finlàndia, el paper que podien fer altres països d'apostar per solucions mediadores, podem parlar també de la Xina, es parla de Turquia, es parla d'Israel fins i tot, etc. Però el paper d'aquest es va reduint. Si un hi ha pres partit clarament, es redueixen aquestes possibilitats. I és evident que el conflicte, la guerra cruenta en aquests moments, hi haurà un moment que s'haurà de posar sobre la taula com s'acaba, perquè si no perdrà tothom. Això també s'ha dit moltes vegades, perdrà tothom. Per tant, s'ha de mirar quina és l'estratègia que pot afavorir processos de mediació. En la mesura que els països es vagin incorporant a una dinàmica de blocs, anem reduint aquestes possibilitats i anem reduint un final menys incruent de la guerra. Em sembla que també és una reflexió important. I perdona que no hem contestat el que ens has dit, no? De l'Enric, però ja us ho tornaré a preguntar. Sí, sobre el tema aquest de l'abandonament, que jo crec que hi ha guerres i conflictes al món que estan molt més abandonats i molt més oblidats que el d'Ucraïna. En el cas d'Ucraïna, el que diria és que la política ha arribat tard allà, que fa molt de temps que ha anat escalant tot això fins que s'hauria pogut parar amb una mediació molt abans i que no s'ha parat. I amb el que deies tu abans, de qui surt beneficiat i qui surt perjudicat, jo crec que tot i ser agressor, però el país de Rússia, o sigui, la societat civil russa també sortirà perjudicada de tot això, que potser qui més es beneficiarà de debilitar Europa i de més és als Estats Units. Llavors, també preguntar-nos per què ha arribat tan tard aquesta política o per què no ha arribat mai. Joseba, l'abandonament, aquesta sensació d'abandonament que van viure els exiliats republicans, la poden sentir els ucraïnesos? Sí, es lo que intentaba comentar al principio, en la primera intervención.
En el tema de los refugiados, los problemas se van acumulando y tienden a hacerse crónicos y es ahí donde aparecen las crisis más importantes, ¿no? Entonces esto se vivió también en el exilio republicano y aquí pues ojalá termine pronto esta situación, porque si no realmente en todas las guerras que hemos visto que se han cronificado las consecuencias son tremendas. O sea, a la larga la gente lo pasa muy mal porque no puede regresar, aquí tampoco puede ir adelante, están buscando alguna solución mágica que les ayude y no existe, están confusos. Este es uno de los mayores problemas. Nosotros trabajamos con terapias narrativas, por ejemplo, para que estas personas entiendan un poco todo su proceso y puedan pensar hacia dónde quieren ir, reinterpretar lo que les ha pasado, porque están perdidos, confundidos. Entonces ponía esa imagen de esperando a Godot como a un dios que les vaya a ayudar, ¿no? Y no hay, ¿no? Molt bé. Si voleu, el que podem fer ara, doncs, que tenim uns 25 minutets, és obrir torn de preguntes del públic. Si voleu, us passo el micro si hi ha alguna pregunta, si hi ha gent que voldria fer algun comentari o intervenció. Se m'acudeixen, com a tots vosaltres, una pila de preguntes, però sobretot pel que hem vist, diguem-ne, del resultat de les guerres que hem tingut a la vora, les de la història, diguem-ne, el que va passar després de la guerra aquí, que es va instaurar una societat del terror, i després les que hem vist més pròximes. Avui no ens atrevim ningú, com ens podíem haver atrevit a visitar Líbia o a visitar Síria, anar de passeig per un país, anar a fer una visita sobre jaciments arqueològics, més aviat no li aconsellaríem a ningú, perquè són les guerres que hem vist, Líbia o l'Afganistan o l'Iraq, estan tots aquests països convertits en solars i les solucions que hem aportat des d'Occident no sembla que hagin estat eficaces. Per això és una reflexió. La pregunta és, diguem-ne, veiem, sí que tenim més o menys clar quina és la recepta que es dona des d'Europa, una mica. Jo el que us volia demanar a tots, als quatre que interveniu, la següent pregunta és: què penseu que ha de fer el nostre govern? Quina actitud ha de prendre el nostre govern, el de la Generalitat de Catalunya, en relació al conflicte ucraïnès? Jo diria que, recapitulant una mica amb el que hem dit, és això. Jo crec que des dels governs fan una mica tard, però no vol dir que encara no hi hagi alguna cosa a fer. L'ideal hauria sigut quan va començar el conflicte, que llavors sí que era un conflicte encara, el 2014, que no només a Espanya o Catalunya que haguessin actuat, tota Europa. Potser no hauríem arribat on estem i no tindríem els morts que tenim. Llavors, què haurien de fer? Difícilment hi hagi alguna cosa en concret, com una sola acció que s'hagi de fer. Però sí, jo tornaria a dir això que hem comentat. Ara és clau trobar algun mediador, algú que pugui unir els dos països, entre cometes, que puguin arribar a un acord, que puguin veure de quina forma posar fi al conflicte, perquè seria la clau, una mediació, diguéssim. No crec que sigui alguna cosa immediat, crec que portarà temps, i tampoc sé si Catalunya podria ser aquest mediador, ara mateix però sí que tinguent en compte que tota Europa té alguna cosa a dir, doncs si s'uneixen els punts de vista dels diferents països i si insisteixen, doncs llavors sí que es podria arribar a aquest punt de trobar aquest país que ens faci de mediador. Sí. Bé, a veure, malauradament el govern de Catalunya pot fer poca cosa perquè poques competències té. Pot fer dues coses, bàsicament. Facilitar al màxim tot l'ajut i suport humanitari, en quant a acolliments, en quant a facilitar residència, etc. És evident que aquí hi ha un camp molt important a desenvolupar i pot opinar.
i pot opinar, i pot pressionar, i pot fer plantejaments. Si ens preguntéssim al govern espanyol una mica en la línia del que ja he dit, en lloc d'apuntar-se a una lògica molt bel·licista, acceptant el que s'hagi d'acceptar en quant a subministració d'armament o el que sigui, apostar clarament per una solució diplomàtica. No vull dir que sigui demà, no vull dir que sigui fàcil, però apostar clarament que s'ha d'anar a una sortida diplomàtica i fer totes les contribucions que es puguin en aquest sentit. A mi em sembla que aquesta seria l'actitud correcta del govern de l'Estat, tant de bo el govern de Catalunya pogués tenir prou poder per fer el mateix, i si surt algú per mediar des de Catalunya em semblarà formidable. Sí, yo creo que se está intentando desde el gobierno tener en marcha un programa de ayuda. Yo lo conozco, por ejemplo, a nivel de salud, pero creo que lo fundamental en esta etapa es garantizar la supervivencia, el bienestar básico. La salud vendrá un poco después. Primero, las personas necesitan una vivienda, un trabajo, poder relacionarse con las personas que han quedado en el país de origen, y la salud sería algo que yo creo que lamentablemente, por desgràcia, lo veremos después. Una acollida i després una atenció més psicològica i de salut. Crec que hi havia una segona intervenció. Sí, és una pregunta a la taula, però també al públic. Tant per aturar la guerra com per trobar un mediador, jo crec que fa falta pressió de la ciutadania. I llavors volia preguntar com veieu que la pressió ciutadana per acabar la guerra ha estat tan dèbil fins ara, malgrat que totes les mobilitzacions el primer que exigeixen és la retirada de les tropes russes. I llavors fer un anunci, diu, com heu dit molts de vosaltres, hi havia molts ucranians que portaven molt de temps visquent al país sense papers. Però dir-vos que aquesta situació és de quasi 500.000 persones a nivell de l'Estat, que porten molt de temps vivint al país sense papers, per tant, sense poder treballar legalment, sense poder llogar un pis, sense tenir els drets complerts de sanitat, educació i altres coses. I que actualment hi ha en marxa una iniciativa legislativa popular que vol recollir 500.000 firmes per una regularització extraordinària. Si esteu interessats, al final recollirem les vostres signatures si ho creieu convenient. Gràcies. Sobre el tema de la pressió ciutadana, Anna, si pots respondre i qui més vulgui de la taula. Digues? Vale. No. Vale. Sí, sobre el tema de la pressió ciutadana que està dèbil, a mi també és una cosa que em sorprèn, que en altres guerres potser hi ha hagut molta més mobilització i que abans estàvem parlant a fora, que potser és una guerra que ens ha vingut una mica de sorpresa i és un tipus de guerra a la que no estem acostumats, que les guerres que hem anat vivint eren Estats Units contra Afganistan, Estats Units contra Iraq, i era com una superpotència cap a un país del sud global. Llavors, en aquest cas, jo crec que ens ha agafat una miqueta a contrapeu i que també de vegades hem de revisar que potser no cal posicionar-nos sempre en bons dolents, sinó que també és important el veure que sempre pateixen les mateixes persones, patien el 39 les mateixes, pateixen a Iraq, a Síria, sempre són les mateixes que és la societat civil. Llavors, que potser una miqueta més d'enfocar els discursos en aquest sentit, de protegir de l'ajuda humanitària, de protegir la societat civil i de més. I celebro molt que hagis dit això de la ILP i que sigui un espai aquí per recollir signatures, perquè realment és cert, si ara estem parlant d'aquestes situacions que s'estan resolent molt ràpid, però com ja he dit abans, que hi ha moltíssimes persones que estan aquí, que posar la diferència o la línia, que això és una cosa que en el projecte ens ha costat de vegades, de marcar la línia entre què és una persona refugiada i què és una persona migrada, moltes vegades és molt difícil, perquè persona refugiada no és només qui fuig d'un conflicte bèl·lic, sinó que qui ha de marxar del seu país perquè la seva vida corre perill en aquell lloc. I aquest perill pot ser, ara ja ho estem veient, per temes climàtics, però també econòmics, llavors és molt delicat.
I a l'estat espanyol actualment es denega el 95%, no s'accepta, es denega el 95% de les sol·licituds d'asil que arriben. Això vol dir que només un 5% de les persones que fan una sol·licitud d'asil poden regularitzar la seva situació de manera fàcil i ràpida. El 95% han de passar per els tràmits dels migrants econòmics i de més. Llavors, que és important donar suport a aquesta ILP. Aviam. En quant a la societat civil, jo diria que sobretot el primer mes sí que hem vist una gran participació de tota la gent en quant a organització d'ajudes humanitàries. Aquí a l'Ajuntament de Vilamalla van cedir un espai on es feia recollida humanitària, s'enviaven camions, etc. Llavors realment la gent es va volcar moltíssim. Sí que és veritat que passa com amb tots els conflictes, quan és al principi, tothom en parla, surt a les notícies i després es va com apagant i la gent es pensa que s'ha acabat el conflicte. No és així. Sí que és veritat també que potser en aquest cas Ucraïna no és que estigui lluny, està a 2.000 quilòmetres, vull dir, en dia i mig et plantes allà amb cotxe. També molta gent potser té la por aquesta de, ostres, si nosaltres ens hi posem en el conflicte, Putin si envia una bomba, la bomba arriba fins aquí, vull dir que no és ja als Estats Units hi ha algú remot, el conflicte realment està a casa nostra, està aquí mateix. Llavors, bueno, és complicat en aquest sentit. Bé, jo, a més del tema de l'ajut humanitari, que ha funcionat força, sempre amb mancances i tal, però és un vessant que crec que ha funcionat molt, aquest sentit de solidaritat. És veritat que els que provenim de l'antiguerra, de l'esquerra, etc., hi ha una certa frustració i desconcert en aquest sentit. És a dir, no hi ha hagut, quan els Estats Units van envair Iraq, Barcelona, Catalunya es va omplir de grans manifestacions de pressió, etc. Jo penso que no hi ha hagut una comprensió clara del que estava passant. Llavors s'han fet mobilitzacions que realment han sigut molt minoritàries i algú m'ho deia, ens trobàvem els amics i les amigues pràcticament. Per què? Perquè a mi em sembla que s'han confós unes quantes coses, és a dir, des de determinats sectors. No s'ha tingut clar que en aquest cas el que s'havia de prioritzar era exigir la retirada de les tropes russes d'Ucraïna, que s'havien de teixir complicitats amb la gent d'Ucraïna que es troba al nostre país i que per tant això era una cosa molt important. Però llavors, com que hi ha una pulsió i evidentment batallar per la pau, per la fi de la guerra, pel desarmament, etc. Però com que en el nostre país i en molts llocs hi ha una pulsió que té una banda sana però té una banda que potser no ho és tant, de que sempre ha de sortir l'OTAN pel mig, com que s'ha posat al mateix nivell o s'ha posat més èmfasi de vegades que la culpa era de l'OTAN, etc., quan et trobaves en un país que estava envaint i molts ucraïnesos deien, però si estem demanant ajut, això ha generat una incomprensió. Això no vol dir que s'hagués d'aplaudir l'OTAN. Jo ja m'he manifestat clarament que estic perquè s'ha de tendir a dissoldre-la, perquè no s'ha d'ampliar, etc. Però en cada moment s'ha de saber quina és l'alternativa i la consigna del moment. I per tant, el que era prioritari en un moment donat és dir que Rússia es retiri d'Ucraïna, que s'aposti per una via diplomàtica i, evidentment, que no es vagi cap a un militarisme. I això em sembla que és absolutament plausible. Però vull dir que em sembla que això és una cosa que el moviment antiguerra ha de reflexionar. Per què no ha pogut teixir de vegades ponts amb la gent ucraïnesa, fins i tot fent un treball pedagògic, de dir, bueno, us donem el màxim suport, però pensem que la via també és aquesta. I jo, a títol d'això, entre les coses que es poden fer, que hauria de ser refer aquest pont i tot això, a mi m'agradaria, com va passar als anys 80 i 90 i en altres guerres, la possibilitat que des d'algun lloc s'organitzés una gran marxa a Europa exigint l'aturada de la guerra i la cerca d'una sortida pacífica i en contra de la cursa bèl·lica i armamentista, o que hi hagués diverses marxes massives a ciutats europees. Hi ha una tradició, recordem les grans manifestacions dels anys 80, etc. He dit que aquesta idea no és meva, me la va suggerir una amiga parlant dels temes de la guerra i que jo l'he traslladat
no tinc cap influència, però a moviments com Ektaparissat de la Índia, etc., que tenien previst organitzar una gran marxa que es trobava a Ginebra, que la va aturar la Covid, però la possibilitat de recuperar aquesta cosa en favor de la pau, en favor del desarmament, etc., sense complexos de dir, com allò quan feien pecats de petit, no? Si critico ara els russos també he de criticar l'altre. Sí, clar que l'has de criticar, però has de posar en valor cada cosa en el moment que toca i de la manera que toca i en la proporció que toca. Bueno, potser m'he allargat, però és bastant complex. No puedo estar más de acuerdo. Perfecte, crec que no sé si hi ha més torns demanats o més preguntes. Dues coses. Primer, una mica continuant en la darrera intervenció, que sí, que si no en temes com aquest i en situacions com aquestes, si no analitzem con molt rigor les causals geopolítiques per les quals se produeixen aquests fets, podem fer moltes marxes i poder continuar fent moltes marxes, perquè tots, lamentablement, els conceptes estan com disfrazats, incluso hay encubiertas, pasan armamentismo y cuando en nombre de razones humanitarias y en nombre de razones humanitarias están pasando armamentismo en aquel momento. Incluso más el producto, digamos, de todo lo que ha sido el postmodernismo, terminan de mencionar que no hay inmigrantes y hay molt inmigrants, més que mai. Per tant, no podem negar aquests fets. A més, també la segona part és, el que vol dir és que realment podíamos ser molt ingenuos si pensábamos que realmente iban a intervenir operativament per solucionar la quantitat de gent que massivament ha arribat al nostre país, no solo al Estat espanyol, sinó també al nostre país, cuando tenían una deficiencia muy grande desde fa molts anys en las políticas de inmigración, incluso en nuestro país, con molts errors, con moltes cosas que solamente asistim y que solamente son asistencialisme y res més, y populisme. Per tant, jo crec que tenim molta feina per davant. Merci, gràcies. No sé si alguns de la taula volien fer algun comentari respecte a... No puc més estar més d'acord amb que s'han d'analitzar les coses amb molt de rigor, és veritat. Alguna intervenció més, alguna pregunta més? Aquí davant, a Vicent Vigatoro. No, és un comentari sobre un comentari. S'ha dit en un moment determinat, és una cosa bonica, si la Generalitat podria ser mediadora o aixecar el dit per ser mediadora. Jo soc de la Generalitat, no la represento, no porto el gorro, però en soc, i a mi no m'agradaria que la Generalitat fos mediadora, perquè jo crec que per mediar necessites una condició entre dues, o una o l'altra. Una és l'equidistància. Qui pot mediar? Si tu i jo estem barallats, a qui demanem que mediï? Algú que no sigui ni teu ni meu, algú que sigui equidistant. I jo em nego a ser equidistant en la guerra d'Ucraïna. Entre l'agressor i l'agredit jo no puc ser equidistant i per tant jo vull ser mediador perquè els entenc a tots dos. Miri, no, doncs jo no els entenc a tots dos, o no els entenc igual a tots dos. Per tant, una condició per la mediació, que és l'equidistància, no la complim. Quina seria la condició alternativa a l'equidistància? Seria la capacitat de pressió. Qui pot fer de mediador entre dos que estan barallats? Algú que pot pressionar a tots dos perquè deixin d'estar barallats. I no hi ha a Catalunya, que la seva capacitat de pressió sobre Rússia és limitada, diguem-ne. És que en aquests moments no sé qui al món té capacitat de pressió sobre Rússia. Hi ha gent que pot tenir capacitat de pressió sobre Ucraïna, però sobre Rússia? Dir, escolti, pari vostè o acabarem malament. Qui la té? La Unió Europea l'ha exercit d'una manera tímida però real. Jo crec que no n'hi ha. I potser llavors l'única mediació possible, si no hi ha ni equidistància ni capacitat de pressió, és la distància. És a dir, només podrà mediar
qui estigui lluny. I en aquest sentit, no crec que Suècia o Finlàndia poguessin ser en cap cas mediadors, perquè qui està afectat i se sent amenaçat no pot mediar. I si em permeten només un comentari, jo no dissoldria l'OTAN. Avui, diguem-ne, i si jo fos lituà, i si fos estonià, o si fos letó, encara la dissoldria menys, perquè en aquests moments un lituà, un letó, un estonià i algú més, fins i tot un finlandès, encara que no hi sigui, deu pensar, home, de moment millor que hi sigui. I no només millor que hi sigui, sinó millor que hi sigui, que jo hi sigui, perquè abans es deia, i és cert, en aquests moments sembla inimaginable la possibilitat d'una agressió russa a Suècia o Finlàndia, però fa 3 mesos era inimaginable una agressió russa a Ucraïna. Per tant, estem en una lògica que no acabem de controlar. Per tant, això dels desarmaments desitjables, però em sembla que era Manolo Vázquez Montalbán que deia els desarmaments sempre han de ser bilaterals, perquè si en un conflicte només es desarmen un, no s'acaba el conflicte, sinó que qui no es desarma aconsegueix la victòria. No sé si... Intervenint una mica amb el que has dit que no saps si hi ha algú capaç de parar els peus o de plantar-li cara a Rússia. Jo crec que ara mateix l'únic que ha tingut, no diré la paraula, de plantar-li cara a Rússia és Ucraïna, un país tan petit, un país tan insignificant davant d'un país tan enorme. Llavors, potser seria moment que, m'és igual si un país europeu o qualsevol altre país del món, agafi exemple i tingui el valor de plantar-li cara a Rússia, perquè potser ara és el moment, potser ens estem pensant que Rússia o Putin és tan i tan poderós, però està demostrant que no ho és. Està demostrant que el seu poder militar no és el que ell pintava, perquè Ucraïna li està fent cara. És cert, amb molta ajuda armamentística d'Europa, etc., però tot i així li està plantant cara. Llavors, potser ara és el moment de dir, ostres, potser no estem una mica equivocats i podem fer alguna cosa. Potser sí que podem plantar cara. Jo, al fil de la seva intervenció, li volia preguntar a l'Artur, no sé si la Xina seria un possible mediador, és a dir, distant, aquí distant depèn del dia, perquè és bastant rus, però bé, fins a cert punt... A veure, és evident que la Xina tindria més possibilitats que Catalunya de mediar i d'influir, això sembla fora de dubte. Però jo voldria dir sobre el que deia en Villatoro, jo crec que no cal ser completament equidistant, perquè llavors no trobarem mediadors, perquè és gairebé impossible que algú sigui completament equidistant. Només cal ser, i només hi has dit molt, empàtic, capacitat d'entendre totes les raons, perquè és veritat que nosaltres ens pintem la guerra com russos dolents, ucraïnesos bons, però darrere hi ha tot un rerefons. Evidentment l'agressió de Rússia és injustificable, s'ha de combatre, crec que ho he deixat claríssim, però vull dir, aquí hi ha tot un rerefons històric de conflictes, de pactes no compresos, etc. Només qui sigui capaç de tenir una certa empatia en veure que és evident que un és l'agressor i és el que ha d'aturar, etc., però que la cosa no és tan simple com un joc de nens, de bons i dolents, tindrà una certa capacitat de maniobrar. Segon, penso que no es podria confiar una mediació a un sol país, ni tan sols a la Xina, que hauria de ser un grup de països, que segurament entre ells mateixos no tindrien els mateixos graus d'equidistància, però que es podrien compensar. I en aquest sentit sí que penso que un país com Suècia hagués pogut jugar un paper, la Xina hagués pogut jugar un altre, no sé si Turquia, si Israel, etc. Però ha de ser un bloc, perquè si no, la conclusió pot ser és impossible. Sobre el tema de la OTAN, jo crec que ara seria un mal moment per dir que s'ha de dissoldre la OTAN, això és bastant evident, no? Però jo tampoc no l'incrementaria. És a dir, començaria a pensar en estratègies alternatives de defensa, sense dissoldre la OTAN. Ja he criticat que això que es fessin manifestacions ara, que semblava que era més important dissoldre la OTAN que aturar els russos, em semblava que explicava la pobresa d'aquestes manifestacions. Però una cosa és dir, ara no és el moment de dissoldre la OTAN, però jo tampoc crec que sigui la solució incrementar-la. Hi ha una altra pregunta. Jo volia fer una reflexió i és que hi ha un tema que no ha sortit i és la gana que està provocant la guerra, o sigui, la invasió de Rússia a Ucraïna. Jo crec que és molt important tenir-ho present
perquè s'està veient que la quantitat de milions de tonelades de gra que hi ha a Ucraïna es podriran i es quedaran allà i la gent es morirà de gana. La pregunta és, com es podria pressionar perquè el món, ja no dic perquè acabi la guerra de les armes, com fer perquè el menjar que hi ha parat i aturat a Ucraïna pugui sortir a tots aquests països que morirà, però moltíssima gent. Necessitat de respondre a aquesta qüestió més econòmica alhora de... Simplement, molt senzill. Digues que jo ja parlo molt. No, simplement està en la mateixa lògica de la mediació. És a dir, la mediació no pot tenir només com a un únic objectiu aturar ara la guerra, perquè serà bastant complicat, però sí que si hi hagués aquest grup de països amb capacitat, tant de bo fos la ONU, però està com està, aquest grup de països amb capacitat d'intervenció podria aconseguir posar sobre el tauler petites coses que alleugissin el drama, i un d'ells és aquest que tu planteges, que és i serà gravíssim i importantíssim. Està en aquesta lògica per mi. Jo no sé si serà gran aportació o no, però jo, per exemple, treballo al departament d'exportació dins de la meva empresa, llavors em dedico a tot el que és exportació i importació. És brutal, o sigui que amb la situació que estem visquent ja no només per portar coses cap a Ucraïna, però sinó inclús per fer sortir-les, que en comptes d'una situació així crítica i amb la pujada de preus a Europa i a Ucraïna i a tots els llocs perquè no hi ha matèria prima, etc., al final això funciona amb tractats entre els països. Si Espanya no fa un tractat amb Ucraïna, un tractat excepcional que en aquest moment permeti que aquestes coses tinguin més facilitat d'entrada o sortida, no podrem fer res, bàsicament. És tan senzill com això. Ucraïna, per exemple, si no m'equivoco, ha fet un tractat amb Anglaterra perquè sigui més fàcil la circulació. Per què amb Espanya no ho pot fer? Està més lluny Espanya que Anglaterra? Al final jo crec que això són tot sempre motius polítics i tornem sempre a la mateixa situació. Hi ha alguna altra pregunta del públic? Doncs recapitulem una miqueta, si no hi ha més preguntes. Voldria agrair als 4 ponents de la taula, la Lluba, l'Anna Pérez Muelas, el Joseba i l'Artur, les seves intervencions, totes elles molt interessants. En aquestes jornades una mica que hem pogut veure o extreure algunes de les conclusions. Aquesta pressió ciutadana que veiem un xic aigualida, especialment en comparació amb altres conflictes, aquesta proposta que plantejava l'Artur d'una gran marxa europea, la idea de la mediació i de trobar aquests grups de països complexos de trobar, però que haurien de poder existir per intentar aconseguir aquesta solució diplomàtica que acabi amb aquest conflicte. I també molt interessant tot el debat que hem mantingut sobre el pacifisme, la defensa, el dret a la defensa, quin rol ha de tenir l'OTAN, quin rol ha de tenir la Unió Europea, i una mica aquest debat que plantejàveu de no podem anar amb el lliri a la mà però tampoc armar tothom i després crear una situació insostenible o encara més insostenible. I finalment tot el tema de la qüestió de l'atenció als refugiats, les milers de persones que tenim aquí amb nosaltres, d'aquestes actituds pioneres que hem vist a la Unió Europea de donar molta més atenció de la que s'havia donat a altres nacionalitats que també provenien de països de refugi, que esperem que s'extengui i que pugui també donar-los solucions, perquè si alguna cosa positiva n'hauríem de treure, almenys com a mínim que sigui aquesta allau de solidaritat i que continuï. Moltes gràcies a tots per ser-hi, moltes gràcies als ponents i això és tot. Gràcies.